Doncs la meva relació bàsicament és vestir els gegants. El meu primer gegant va ser l'any 92-93 i va ser a l'avi Miquel, que era aquí a Cardona. Bé, hereditària, la meva mare ha cosit tota la vida, no ha vestit gegants, però sí que venim del món de la confecció, de roba d'home, dona i nen, i a partir d'aquí el Toni Mujal em va proposar vestir gegants i li vaig dir que sí, va ser tota una experiència. Doncs ara no, vaig deixar-ho bàsicament perquè vaig estudiar la carrera de Psicologia i a partir d'aquí doncs, em dedico a l'educació, però vaig estar vestint gegants al voltant de 15 anys. Bàsicament m'inspirava doncs, amb el que m'explicava el Toni quan li feien un encàrrec, doncs, li deien una miqueta el que volien, no? I a partir d'aquí amb el Toni doncs, anàvem a buscar robes, fèiem el disseny i ens posàvem a confeccionar. La dificultat més gran de vestir un gegant és que estem parlant d'un senyor, una senyora de 3 metres i mig, 4 més d'alçada. I passàvem de fer un patró doncs, de talla petita, de talla 50, a fer una extra talla que a més els havíem de vestir d'una manera que es poguessin vestir i desvestir com si fos una persona. I jugàvem una miqueta doncs, amb els velcros i també amb el que el Toni feia a l'hora de construir el gegant, perquè es pot desmuntar d'una manera que ens permetia vestir-lo més fàcilment. Doncs la primera gegant que vaig fer va ser a l'avi Miquel, aquí a Cardona, l'any 92-93. L'any 97 vaig fer aquí a Cardona també el Sabater i a partir d'aquí doncs, anava fent tots els encàrrecs que em deia el Toni Mujal a partir del que li demanaven. Doncs encara que sembli mentida, el més difícil és fer això, la minilla, vale? És per on ha de veure el geganter que hi ha dins per poder ballar, perquè s'ha d'ajustar molt bé. Per això s'havien fet uns coixins i s'ha de fer molt ben ajustat perquè es pugui veure bé.